Avui hem tingut la primera de les reunions sobre el sector automoció. En aquest cas l'hem fet amb el Consell Executiu del Consell Català de l'Empresa, on hi ha representats no només administració, sinó també les organitzacions patronals i sindicals més representatives, legalment reconegudes. I hem abordat doncs, el que seran les línies estratègiques del futur d'un sector com és l'automoció. Un sector que representa el 10,2% del nostre producte interior brut, un sector que afecta més de 143.000 treballadors i que es veu condicionat per una sèrie d'elements, com ningú se li escapa, doncs, des dels nous models de negoci que hi ha, el vehicle autònom, el vehicle hiperconnectat, què passa també a nivell energètic, a nivell d'emissions, l'efecte també doncs, tot el posicionament asiàtic, tant pel que fa a la producció però també a la consumició de vehicles.